En aquest cas el que estem fent és treballar en memòria històrica, treballar en memòria històrica que tenim en comú britànics i catalans, que són els bombardejos feixistes de finals dels 30 i principis dels 40. Què és el que busquem? Nosaltres intentem fer una aportació a la creació d'una memòria històrica europea compartida. Creiem que és la manera d'aconseguir fer realitat el somni europeu, és a dir, ser capaços de viure, de conviure tots plegats pacíficament, respectant la nostra diversitat i posant en comú també una història que compartim. Aleshores, és una aportació que fem en clau europeista des de Catalunya, és una aportació que fem en clau pacifista i solidària des de Catalunya i que ens permet, en aquest cas, doncs, enllaçar amb el públic, amb l'audiència britànica, en un moment especialment important quan se celebren aquests, es commemoren aquests 80 anys de l'inici de la Guerra Civil Espanyola, ens permet doncs apel·lar d'alguna manera al públic britànic. A veure, aquí el Regne Unit té una llarga història d'estudi, de reconeixement del que va ser la lluita contra el feixisme. Això a Espanya ha estat més una excepció que no pas una regla. Encara tenim un lloc com el Valle de los Caídos, on tenim el dictador enterrat allà, on és honorat diàriament, se li fan misses en nom seu, en honor seu. Per tant, tenim molt de terreny per recórrer. Des de Catalunya s'està fent feina per recuperar la memòria dels republicans i dels demòcrates que es van alçar contra els feixistes que van fer el cop contra la República l'any 36, però a nivell de l'Estat hi ha moltíssima feina per fer. Catalunya i Espanya va ser un dels primers llocs a ser bombardejada sistemàticament per les forces de l'Eix, i llavors d'alguna manera volíem intercanviar les experiències, els coneixements i les pràctiques memorials i també les recerques històriques d'actualitat, doncs, entre la ciutat de Londres, i no només Londres, Coventry, Manchester i altres, i les experiències, diguéssim, més de casa nostra, de Barcelona i també d'Espanya, Guernica, etc. Aquí també els bombardejos van ser sistemàtics, la població civil, diguéssim, va patir aquest terror, diguéssim, de l'atemoriment, no?, de per què gent anònima dins, no?, ocells de ferro, doncs, destruint vides i destruint edificis i destruint punts estratègics, i d'alguna manera també es van emmirallar amb la gent de Barcelona, ja diuen que ho va dir Churchill, no?, gent de Londres, mireu la gent de Barcelona com s'ha organitzat a fabricar refugis i a resistir els bombardejos sobre la ciutat. No? I pensaven que també és una miqueta una manera de compartir aquestes memòries transnacionals que són les que treballem nosaltres. Al segle XXI, si no treballem la memòria i recuperem aquesta memòria democràtica mirant i comparant què fan els altres països o intercanviant experiències i processos memorials, jo penso que amb una estricta visió local doncs ens quedem una mica reclosos amb nosaltres mateixos. El que s'hauria d'aprendre a Catalunya, i sobretot a Espanya també, que tenen molts més deures que Catalunya, però Catalunya també, és que una política de memòria és donar un dret al ciutadà i al ciutadana de conèixer que aquest dret ens fa i ens activa en la democràcia actual, reforça aquesta democràcia, i no es poden manipular, cancel·lar, diguéssim, i adoctrinar polítiques públiques de memòria. Òbviament, tenim molta feina a fer, i a vegades doncs, aquesta política de memòria low cost i sota titulars, no?, que es defensa a casa nostra, doncs jo no hi crec massa. Jo penso que la memòria és una carrera a fons, és un procés que parla de la transmissió des del present, la mirem des del present, mirem el passat, però mirem des del present i actua i s'activa en el present. Aleshores és molt important doncs, que això es tingui amb molta cura, que d'alguna manera la mimem, perquè és la base de la nostra democràcia. All of those early bombings are terribly important in terms, not just in symbolic terms, but those are important too, but also in question of the development of aerial warfare during that particular period. The important thing about Barcelona, I think, was that it was much more of a large area bombing by the Italians coming from Palma de Mallorca. And as a result, it influenced, if you like, the British attitude and analysis of what was liable to happen to London. They were cities which were full of, on the whole, defenseless civilians. London, of course, was better defended because of its anti-aircraft guns and its fighters. But at the same time, the bombing at night, of course, meant that it was almost impossible to stop. The British did not have the night fighters, they did not have if you like, onboard radar in the aircraft. So from that point of view, it was very, very hard. So yes, there was a similarity in terms of vulnerability. Granollers va ser una ciutat bombardejada. Dissortadament, la nostra ciutat el dia 31 de maig del 38 va rebre un bombardeig terrible
5 avions italians a les 9 del matí van arrasar la ciutat, 224 morts en un minut. Les ciutats van patir l'impacte brutal de la guerra i la nostra ciutat, especialment Granollers, va ser una de les escollides per Mussolini per veure què passava, provocant terror a la població civil. A Granollers sabem que les ciutats que han vist sang als nostres carrers tenim l'obligació d'explicar-ho, de compartir-ho amb els nostres fills i amb els nostres nets per fer conjuntament un clam a favor de la pau. I Granollers està profundament compromès amb aquesta història i ho fan moltes altres ciutats catalanes i en moltes altres ciutats del món.